KA. UKA. No, KA. KA. Sí, sí, sí. 8-4. 8-4. 3-1-9. Correcte. Doncs, un per mi. I et passo un de la 8. Un de la 8. Sí? 3-5. 3-5. 3-9-9. 3-9-9. És un control. Sí. UKA. 3-5. Sí. 3-7-4. 3-7-4. Un altre de la 8. Onze amb quatre. UKA. 72. Sí. És un pit roig. Control. Un adult. Quinze amb un. El que fem és un projecte d'anellament científic d'ocells, que consisteix en posar unes anelles a les potes dels ocells i que porten una inscripció com un DNI i que ens serveix per individualitzar els ocells i així poder-lo estudiar. 03 de greix i múscul. Sí, sí, aquesta és més ampla. Ah, exacte. És punxeguda, però sí, ampla. Sí, més ampla. Quan acaba. 72 era tricàpila. Uh-huh. 72. Vale. Un control vol dir que és un ocell que hem anellat prèviament nosaltres, bàsicament, perquè costa molt que agafar un ocell que l'hagi anellat un altre anellador a un altre lloc. Com a curiositat, una vegada vam agafar un parell de bardissa d'aquests que era anellat a Finlàndia. És el segon mosquiter. Sí. Tot fet, oi? Sí. Deixo anar el mosquiter comú. Ep, tira. Estem al riu Llobregat, al terme municipal d'Abrera, concretament a la zona de Sant Hilari i Camp Morral, que és una zona que està inclosa dintre d'una cepa. Una cepa vol dir una zona especial de protecció per a les aus. Aquesta plana, concretament al·luvial del riu Llobregat, és molt valuosa perquè té bosc de ribera, zones obertes perquè hi ha pastura d'ovelles, també hi ha camps de fruiters, forma un mosaic amb molta biodiversitat. Un dels emblemes dels ocells de Montserrat és l'àguila cuabarrada. Doncs aquesta espècie arriba aquí en els seus desplaçaments de recerca d'aliment. I a part, aquí s'ha arribat a veure la llúdriga, aquí el riu. Per tant, és una zona que aigües avall, a partir de Martorell i aigües avall, el riu ja té unes condicions molt més artificials. La llera està molt més transformada i té molta menys biodiversitat de ribera que no aquí. Per això és tan valuós en el context del Baix Llobregat. 2-2, ell què tinc? Greix i múscul dels telescopos de la set. 126. 126 de corda. 24. Picot garcer gros. Mesura 132. Serà un segon. Va, li deixem uns segons més i el deixem, eh? Deixo? A vegades estan una mica freds. O aturdits, a vegades també una mica... Clar, penseu... Pels ocells és un... És un mal tràngol. És un estrès el que estem fent. Ara provarem de fer-li l'alt. Sembla que és un jove. Plomes de bola estan fetes caldo. Sí, sí, també. Totes les grans cobertures ja estan mudades. Preciós. Vinga. És preciós, aquest.